Diu la llegenda que un drac terroritzava un poble. Cada dia demanava una vida humana a canvi de deixar-los viure, fins que li va tocar la princesa. I just quan tot semblava perdut, va arribar ell, Sant Jordi. Amb la seva llança va derrotar el drac, i de la sang que em va vessar, va néixer una rosa. Avui és 23 d'abril, la diada de Sant Jordi, dia de Rambla de Girona, està tot ple de llibres, d'autors, de roses. Anem a veure com celebra Girona aquesta diada, vinga! Ara estic a la llibreria 22, una de les llibreries més emblemàtiques de tota Girona. Anem a veure quins llibres podem trobar aquí. Aquí al costat de la llibreria 22, la biblioteca emblemàtica, si anem cap al fons, trobarem un espectacle al públic. Anem a veure què tal. Doncs començarem amb la típica pregunta de veure qui sou. Vale, nosaltres som de l'Associació de Famílies de l'Escola d'Educació Especial Joan Riu. D'acord. La coneixes? No? Està a Sant Gregori. Vale. Vale? Ok. Llavors, per vosaltres què representa aquest dia, aquesta diada? Bueno, és un dia on intentem fer alguna de diners per l'associació, perquè solem invertir en material pels nens, per l'escola, i a més ensenyem totes les manualitats que fan els nostres fills a l'escola amb les mestres. Que xulo. Són les dues coses. Aquest dematí han vingut els més grans Sí. i ens han ajudat a vendre i a donar canvi, i també en ells els ajuda per la seva autonomia. Val. I porteu molt de temps aquí? Cada any veniu? Doncs... El tercer any. És el tercer, Sí, és el tercer any. Vam fer un any a la Devesa i dos aquí al carrer Nou. Ok, doncs super, encantat. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Merci. Adéu. Vale, doncs comencem amb una presentació. Qui sou vosaltres? Bé, nosaltres som l'Associació de Bipolars de Girona, Avi Girona, una associació que la ciutat fa 30 anys que es va fundar i que dona suport a les persones amb diagnòstic de trastorn bipolar i a les seves famílies i a l'entorn. D'acord. I aquí veig que veneu llibres. Normalment quan volem fer la parada de Sant Jordi, quan Sí. fem la rosa natural, el que fem és fer un tallers de manualitats, tenim unes espelmes, tenim unes feines manuals, que també serveix per socialitzar una mica la gent de l'associació, poder-nos trobar i poder fer una mica, estar junts i fer aquestes manualitats. I després aquest any hem fet un memory de tota la vida, un joc de memory, de memòria retallable, perquè en el nostre grup d'ajuda mútua, el grup que tenen les persones amb trastorn bipolar, que és un grup sense professionals que es troben i fan teràpia, ells tenen de mascota un lloro. I el que fan és enviar-se amb intel·ligència artificial aquests lloros cada vegada que tenen una de les reunions. I vam decidir fer un memory amb els lloros que ells normalment s'envien. Farem guies de trastorn bipolar per a la gent que no coneix els símptomes
I després una de les persones de l'associació, la Fina, va escriure un llibre sobre la seva experiència i també el venem des de segona mà. Normalment cada any repetim una mica la mateixa dinàmica i el que ens interessa és que la gent vingui, ens conegui i sàpiga que existeix l'associació de trastorn bipolar, poder-ne fer difusió i que qualsevol persona que ens necessiti que ens truqui i intentem ajudar a tothom. Doncs perfecte. Molt bé, Moltes gràcies. A Que tu. vagi bé. Que vagi bé. Adéu. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Quieres cámara oculta? ¿Qué? Sí. Una abraçada d'amor. Que ets un pilota. Ets un pilota, Florí.